era una vegada a la China un ratolí que era rey y li deien Ratolinot. El rey Ratolinot tenía un palau de chocolate, un palau de formache y un palau de caramels. També tenia una filla molt bonica. Era la princesa Ratolina. Quan va arribar l'hora, el rei Ratolinot va voler casar la princesa amb un poderós personatge, el més poderós del món. Per això, el rei va preguntar al savi més veller del poble, que sabia gairebé de tot, qui era el personatge més poderós del món. El sol és el més poderós del món perquè pot madurar els fruits i fer créixer les plantes. Ratolina va anar a buscar el sol per si es volia casar amb ella. No, no, jo no sóc el més poderós del món. El núvol és més poderós que jo, perquè quan vol, em tapa i ja no em deixa brillar. Després d'aquesta resposta, Ratolina va anar a buscar el núvol. Allí estava descansant. Hola, núvol. Vinc per si vols casar-te amb mi. El sol m'ha dit que tu ets el més poderós del món. El sol s'equivoca. El més poderós és el vent. Quan bufa, em fa anar per on ell vol. Aleshores, la princesa Ratolina va anar a buscar el vent. Què vols, princesa? Vinc a veure si et vols casar amb mi. El núvol m'ha dit que ets el més poderós del món. No, no, jo no sóc el més poderós del món. La muntanya és més poderosa que jo. Doncs mai no em deixa passar per on jo vull. Per més que bufe i bufe. La princesa Ratolina va anar ben de pressa aquesta vegada a buscar la muntanya, que era molt a prop de casa seua. Vols, princesa Ratolina? Vinc per si et vols casar amb mi, ja que el vent m'ha dit que tu ets el personatge més poderós del món. No, no, jo no sóc el personatge més poderós del món. El ratolinet és més poderós que jo, perquè rossegant amb les seves dents em fa forats i jo no hi puc fer res. De sobte, s'escoltà un gran soroll i la muntanya començà a desfer-se. I debaix de tanta runa, Ratolinet va aparèixer. Hola, princesa Ratolina! Què fas tu per ací? Vinc per veure si et vols casar amb mi. Doncs la muntanya m'ha dit que tu sí que ets el més poderós del món. Ah, sí, sí!
A mi m'agraden molt els teus palaus. El de xocolata, el de formatge, el de caramels... Però el que m'agrada més de tot és tu, princesa Ratolina. El rei Ratolinot va estar molt content de casar la seva filla amb el personatge més poderós del món. Però la princesa i el ratolí encara ho van estar més de contents, perquè s'agradaven molt i perquè tots dos s'ho passaven d'allò més bé menjant xocolata, formatge i caramels. I conte contat, conte acabat. La princesa Ratolina va de bord.